Hola amigues i amics, sóc en Jesús Acevedo. M'agrada molt tocar el piano. Vaig començar a estudiar música quan tenia 5 anys, ara en tinc 44. I aquesta afició no ha fet més que créixer i créixer. De fet, tinc un canal de YouTube on penjo peces dels més diversos estils. Faig des de peces de clàssica fins a versions de grups de tot tipus. Acompanyo a cantants, acompanyo a rapsodes, a acròbates, a ballarins, faig coses amb pintors, amb fotògrafs. Per mi la música és quelcom bàsic per la meva vida. Que per què hi toco? Doncs bàsicament perquè m'ho passo bé. He de dir que considero que la música o qualsevol disciplina artística és bàsica per la persona. Hi haurà gent que us dirà que la música no serveix per res, o que el piano no serveix per res, o que la pintura no serveix per res, o que la poesia no serveix per res. Per mi això és un error molt gran. Per mi la música, el piano o qualsevol altre instrument, us aportarà sensibilitat, us aportarà intuïció, us aportarà empatia, us aportarà poder-vos apropar a la intel·ligència extraordinària de genis de la música que hem tingut, si parlem del clàssic de Mozart, Beethoven, Chopin, Haydn, Schubert, Schumann, no ens ho acabem. També podem anar a altres tipus de música. La música no és només clàssic, és jazz, és pop, és rock, és new age, és blues, hi ha molts llenguatges i tots ells apassionants. Jo només puc dir-vos que us animo, tots, quasi tots aquí, tots, quasi tots o tots, hasta tu hi toques, som més joves que jo, i no, només dir-vos que us animo a que no deixeu mai la música, que no deixeu mai el piano sempre us acompanyarà. Durant el confinament hem vist gent que quan ha estat obligada a quedar-se a casa, quedar-se amb si mateixa, ho ha passat molt malament. El pianista sempre tindrà aquest amic fidel, aquestes 88 tecles, aquestes notes, aquests silencis, que et donen joc per poder-los endreçar de maneres infinites. El viatge és apassionant, infinit. Avui us portaré una composició pròpia, que espero que us agradi. És una mena d'un joc, són unes escales cromàtiques ascendents i descendents, una mena d'arabescos, una peça molt curteta. De fet, m'estic enrotllant més del que és la peça, que espero que us agradi, que espero que ens trobem en més edicions del Tu i Toques, desitjar-vos molt que no pari la música i enviar-vos una abraçada molt forta i molta salut. Que vagi molt bé!